Benvinguts, benvinguda al Sí Cafè d'avui. Eines per gestionar l'impacte emocional del coronavirus, una iniciativa de l'Ajuntament de Solsona i el Consell Comarcal del Solsonès. Avui m'agradaria reflexionar sobre el teletreball als infants, perquè moltes vegades estem a casa treballant i sentim que no podem més, que no som prou bons pares, prou bones mares, que no els podem atendre prou bé. I la pregunta és, què podríem fer? I aquí us proposo dues coses diferents i complementàries. La primera és que entengueu que no hi ha fórmules màgiques. No hi ha pares i mares perfectes. No busqueu ser el pare i la mare perfecta. El vostre fill, la vostra filla us necessita a vosaltres, no un pare o una mare perfecta que no existeix. Així que més val que entengueu que encara que no pugueu dedicar tantes hores com vulgueu, si podeu dedicar unes estones concretes. I aquest és el segon consell que us vull donar. Si el primer és renunciar a la perfecció, el segon és que busqueu 3 espais concrets, pràctics, reals, per compartir amb el vostre fill i la vostra filla. I quan dic espais concrets i pràctics, no vull dir que estigueu els dos a la sala, cadascú mirant la seva pantalla, el seu telèfon o la seva tablet, i ja està. No es tracta de compartir espais, es tracta de compartir vincle, es tracta de compartir una activitat. Una activitat en la que nosaltres estem interactuant, dialogant, fent un joc, una activitat amb la que treballem junts. Així doncs, 2 consells molt senzills. No vulgueu ser perfectes, però busqueu uns espais concrets per compartir amb els vostres fills i filles. I aquest és el repte que us proposo. Us proposo que busqueu 3 espais al llarg del dia. Un espai que pot ser curt al llarg del matí, un altre espai a la tarda i finalment un altre espai al vespre. Si podeu més, però no és necessari. Dongueu el que vosaltres pugueu, però si esteu presents, per favor estigueu presents. I amb això n'hi haurà més que suficient.